¿Te preocupa la lluvia y el frío en fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil una empresa familiar de Tabernes de la Vaidigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al casal Què tal a tots? Molt bon, bona nit. Benvinguts a este dia 13 de març de eh? 2023. A, estem a tan sols dos dies per a que comence tot la gran festa de les falles. Esta setmana gran que avui arranquem i des del casal volem fer-ho molt especial. És l'últim dia del programa, el darrer dia d'este casal en esta nova temporada, segona ja, ací a Telesafor, i no volem perdre l'oportunitat de tancar el casal perquè ara sí que es trasllada tot el carrer per a convidar a les dues falleres majors de Gandia per a que eh, facin aquesta felicitació i per a que facin aquesta crida, diguem, per televisió, així, al nostre casal, a tots els que esteu veient-nos ara mateix a través de la televisió de Gandia i Comarca i recordem també a tota la gent que està veient-nos fora, així, de, de la comunitat valenciana i del món, per el món, repartida a telesafort.com. Anem allà, per Marta i Maria. Maria i Marta, com vulgueu, l'ordre és el mateix, són les dues falleres majors de Gandia. Què tal, Marta? Maria, bona nit, benvingudes. Com esteu? Molt bé. De moment, les, le, la, la cara de cansanci no se vos nota, eh? Que això ja és molt important, en veritat? Si tu dius que no sents nota... Sí, no? Perquè porteu ja molts actes darrere, moltes coses que heu viscut, eh, l'agenda se va intensificant cada vegada més, no? Eh, heu tingut un cap de setmana molt mogut, eh, falla del mosquit, eh, bueno, diverses comissions que al final fan el de Sobre no? I de moment que vos està agradant més que res, no sé, o que heu participat, que recordeu moltíssim i que vos agrada de tot el que heu viscut? Tot, a mi m'agrada tot. A mi m'agrada tot. <laughs> Lo que si tinguera que destacar, per exemple, algun acte en concret, jo crec que destacaria el festival i la crida. El festival i la crida, ho matisem. Vau vindre a la inauguració del, del casal a Telesafor, ens vau contar, estàveu a pocs dies de que començara tot, la crida, eh, me una retrospectiva del que va ser aquest dia de la crida, fem-me un poc de record, què, què és el que vau viure aquest dia, com ho vau viure, què és aquest moment que vau aixir al balcó, conteu-me un poquet, a veure, Mar Maria, tu per exemple, conta'm, com va ser aquest dia? Mm. No ho sé, va ser tot molt emocionant perquè veies a tota la gent que estava aplaudint-te, després potser salva el coi, veus la plaça plena, tots el món escoltant les teves paraules... Mm, no sé, molt Moltes bonico. emocions, imagina. Des d'allà dalt, ve veies els teus pares, a la teva família, a la teva comissió... Eh, què es veia des d'allà dalt? Els teus pares estarien darrere sí. tu, no? Sí, els meus pares estarien darrere en mi, tota la meva família també, però, per exemple, a la cort que estava davant de tot sí que, el ve sí que els veia, a la meva comissió sé que estaven ahí, però no els veia massa perquè n'hi havia massa gent. Però a la cárcel perquè estava ahí davant a la primera fila. Uh -huh. I a més a més, en el moment este que entres ja, que te diuen, mira, eh, a més ho veiem en directe a través de Telesafor, el moment en què Maria tenia que eixir allà al balcó, i mm, ese moment que te diuen, ara, ja, eh, què és el que passa per el teu cabet en ese moment? Quan eixes i veus a tot el món ahí. Mm, no sé, em va impactar molt perquè com jo sempre ho veia des de baix no veia tota la gent que està envoltant-me perquè el tenia darrere. Aleshores, eh, jo a l'eixir ahir, a part de molts nervis, per, perquè no sabia si m'anava a equivocar dient o qualsevol cosa, eh, moltes, moltes, és que moltes emocions, perquè tu eixes ahir i veus tanta gent que mai havies vist que la plaça estava tan, tan plena que estava molt plena, estava molt plena, a gom a gom, i el text el sabies de memòria? Sí. Completament. Uh -huh. I no te van traicionar els nervis per a res. És a dir, eh, te, va, te, va donar igual que n'hi hagueren 10.000, com 15.000, 20.000 persones allà baix. El teu text el sabies a no? El meu text me'l me sabia molt bé. Sí. Els nervis tampoc me van... Pas, eh, tampoc me van... Passar factura, no? Exacte. No me, no me, van, eh, no me van fer passar-ho mal. No traicionar. Perquè me me'ho sabia bé. Uh -huh. eh, i és veritat que al principi estàs més nerviosa i més... no te lliberes tant per veure tota la gent, però després quan, quan ja vas dient el text i tot, ja agarres confiança i, i ho dius normal sense nervis ni res. Mm -hmm. Ai, a boca jarro. I quan vas acabar... Què va passar per ahí, per el teu... Clar, perquè li tocava a Marta. Eh, aleshores, en aquest moment, dius, El muerto para ella, ¿no? ¿Cómo estáis? Yo? ¿Cómo va a ser ese momento? Cuando vas a acabar, lo primero que vas a ver es que todos te <laughs> em posar... ¿No? a floreando. a China. De felicitar. Ah claro. ¿no? Sí, sí. En em vas a posar... <coughs> no sé. Um... Emocionada, ¿no? Sí. <laughs> en em vas a emocionar porque que um... había sido muy bonico para todas esas personas que son importantes para mí, pues es muy bonico. I, I, no sé, jo dic, pues ja ha passat, ja vindran més actes, ja n'hi haurà més temps de gaudir i ara deixo el torn a Marta. Molt bé. I de seguida ve Marta, i Marta, arriba el teu moment. Un dia molt especial, imagine que te rodeges de família, d'amics, la teva corda d'honor, i arriba el moment. Eh, com va ser aquest moment tan especial. Jo al principi, abans d'eixir al balcó, quan estava parlant Maria, jo estava morint-me de l'agonia. Ah, com ho va fer bé, com... va fer fenomenal, jo estava allí, però que pensava que, que anava a marejar-me en, ple, en ple discurs. Però tot bé, la veritat és que eixes en molts, nervis, clar que sí. Però a poc a poc jo també mm. vaig anar... Um, Deixant-me portar i, i relaxant-me, en certa manera, perquè tampoc es pot dir relaxar-se, i ho vaig deixar, ho vaig, ho vaig treure tot i, i vaig dir, te que va, ja, ja està fora ja eh, vas fer este gran discurs, este gran, Moltes gran gràcies. crida, amb uh, molta versatilitat, i a més a més, eh, te vaig dir, eh, tot el món ho comenta, però és així, no? I se la salutació s'ha convidada a, a tots els... Eh, eh diferents llengües. Eh, exacte. Una forma de, de cridar diferent i d'una manera molt inclusiva, no? Clar Aleshores... Sí. jo volia donar un missatge d'inclusivitat, que tot el món està convidat a la festa i, um i espero que que el missatge ja sigut transmet eh, correctament. Bé, mm -hmm. bueno, i un dia, imagina que molt especial, amb la pregorena inclosa, que ho va fer molt bé, aleshores, eh, jo crec que això se vos quedarà ja per a tota la vida, no? Sense dubte. Mm -hmm. sí. Mm -hmm pressupost. Mm. I a partir d'ara eh, comencen... Van, bueno, van succeir-se diferents actes, no? Però vau tindre després eh, molts actes que han vingut que a poc a poc han anat acumulant-se en la vostra agenda fallera. Eh, també heu estat a València, amb la Diputació de València. Avui mateix aneu a este Ajuntament de València, convidades per supost per la Junta Local Fallera de València, la Junta Central, eh, que, que arribeu a València i com vegeu les falles de Gandia amb les falles de València? Teniu alguna comparativa o, o penseu que cada cada ciutat té la, la, la seva peculiaritat. Jo penso que cada ciutat, com tu bé dius, té la seva peculiaritat. No sols València i Gandia, sinó moltíssimes altres localitats que també hem tingut la sort de poder visitar. I cada, en cada localitat n'hi ha una xicoteta diferència tant en, en la indumentària com en la forma de, de celebrar la festa. I mm. la veritat que és molt xulo descobrir tot això. Mm -hmm. A més a més, imagina que haureu fet amistat no? en altres eh, representants de, de comissions de, o, o ciutats de, de la comunitat valenciana. Eh, heu pogut viure en, en, en algun tipus d'acte en alguna altra localitat, a més a més de presentacions, imagina. Eh, heu sigut convidades. Com, com viuen les festes en altres ciutats? Per exemple, vam anar a Jumilla... I per contant, exemple, contant. a part de la presentació, que és prou distinta a la nostra, ens van convidar també a... no sé com és, Sí, a la, a la, la, vendimia, a la festa no? de la vendimia, la, festa, la a sí. l'ofrenda de, del raïm. Del raïm. Sí, mm -hmm. i anàvem en el passacarrer, en cistelles, en raïm, i després pujàvem a un a un escenari, i després estaven els que ho xafaven i, i anaven a provar-ho. Ah, i vas, vas, provar i estava bo, molt bé, no? no a Maria es va a fer dos copes. <laughs> tu vas passar, vamos, redondo, no?, el dia. El mosto estava bo per Maria. Són, <laughs> experiències, no?, que... que... Eh, al haver sigut falleres majors imagina que són experiències que mai podreu viure si no este, ostenteu este càrrec no? són experiències molt boniques imagina que se quedeu per mm. supost, clar que sí, mm. és lo, és el més guai de, de ser fallera major totes mm. aquestes experiències que efectivament si no eres fallera major no, no les vius viure. per a res és que diuen amistats en aquest tipus de persones que teniu amistats heu fet... moltes, sí, sobretot no? en el G8 que anomenen que sí. són 8 altres localitats eh, en Gandia inclusive mm -hmm. i ens portem super bé perquè anem a tots els actes juntes, en guanyes el nostre any som les falleres majors del G8 ah, sí. després fem, fem una quedada cada any és en una localitat d'este G8 famós i és superdivertit, ens juntem, és molt guai. Eh, eh interca, intercom, canvieu eh, curiositats i, i imagina que contareu les vostres anècdotes que passeu així, elles allí, no? és un poc d'intercanviar-se. No? El... Completament. Uh -huh. bueno, I ara venen els dies grans, Maria Marta, ja sí. Ara ja no, no hi ha... Sí, sí. eh, Fredemar, fre ara ja o sea, a tope, a per totes i cada una dels actes que arriben. En moltes ganes, imagine. La planta ja en dos dies, comença la festa... Què espereu d'aquestes falles 2023? Emma, eh, Maria, per exemple, tu. Jo... Mm, sincerament crec que va a ser cansat perquè no és com un any normal que pots elegir vestir-te o no vestir-te o qualsevol cosa. Hem d'estar sempre a punt i això va ser un poc més cansat, però és veritat que anem a gaudir-ho d'una forma molt especial mm -hmm. perquè és el nostre any. Entonces, n'hi ha que gaudir-ho i viure com mai perquè aquesta oportunitat no se'ns va tornar a, a, a donar mm -hmm. en la vida. Entonces, n'hi ha que gaudir un munt d'aquests dies i, i disfrutar al màxim perquè ja és la recta final i ja n'hi ha que gaudir-ho al màxim. Ho té molt mentalitzat, té eh? Té una traça, estic... És sí, increïble, sí, ho té molt, molt, molt mentalitzat. Eh, Marta, imagina que tu més, més del mateix, no? Per no. supòs, el mateix que ha Di Maria, jo també. Uh -huh. és, és cansat, però estem, estem a punt de gaudir d'un any extremadament especial ja estem gaudint-lo, fa molt. De fet, és ja... Jo, dic, jo ja fa mesos no, que, dic que ja, està acabant ja, Sé que vas a dir això, no? que ja queda menys per al final, no? Ja, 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 ja està ahí. Una llàstima, però tot arriba a un final en esta vida. És com les falles, no? És que se tenen que cremar per a que es reinventen i per a continuar el cicle, no? Clar aleshores, sí. és, és, és llei de, llei de vida. Eh, la gent vos reconeix ja per el carrer, imagina, no? Eh, vos, vos parla, vos diuen... Eh, Conteu-me cosetes, perquè imagina que sí, no? Tindreu experiències amb la gent el dia a dia, no? En la rutina de dia de tu vas al col·le, te tota la gent que te reconeixerà, te reconeixerà millor dir, no? Què te diuen? Mm, a veure, de vegades... A mi, mí de parar-me per carrer a saludar-me tot això, pues, reines de falla, presidents, coses així. Però d'algú que que no tinga ningú càrrec així i que em per pel carrer no m'ha passat mai. El que sí que de vegades estic es per el carrer i em eh, miren o alguna cosa així i diuen ai, mira, pero, no, Te no reconece, ves, eh, no? Sí, però claro. no no es paren ni a parlar ni res. Clar, perquè eh, tenen vergonya, però en el teu cas, eh, Marta... A mi sí que em passa, i, i diu, ai, en sona, i jo dic, sí, la filla de Pere Millet, i després diuen, no, per fallera major, i jo, ah, perdona. Clar, la gent m'ho reconeix, Clar. I, i noteu l'estima de, de, de la gent del poble, la gent que de, del dia a dia, noteu? Jo no note té molta estima, però també note té tot el contrari, eh? Ha, es nota molt tot. Sí, n'hi ha... I... Sí. Sí. Mm -hmm. Bueno, però al final el col·lectiu faller... No, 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 mos... el col·lectiu faller mos adora. I jo estic encantada. Els casals de qualsevol falla ens reben com a reinones que som i és un plaer realment representar a, totes, a totes les comissions perquè ens tracten de meravella. Uh -huh. A més, a més, que no pareu. És es que esteu en tots els saraos. On hi ha festa està Marta i Maria. Siga on siga. O sea, dir, Mosquit, Màrtirs, Plaça Elíptica... Totes les comissions estan obertes, però és es que esteu en totes. Vull no hi ha sí. ni una que falleu, Eh, és increïble. I imagine que la gent contentíssima de que esteu ahí que participeu, no? Intentem anar a tot. La junta fa per a que Distribuimos de cierta manera, Pugam, asistir a los actos y el Posible para que así nos siga. Muy bien. Eh, arribará ya el día. Yo, yo no sé quién día es el vostre favorito. Es la típica pregunta, ¿no? Que es cuando fa falten muertos y espera falles. Es la pregunta Clau, ¿no? ¿Quién día estuvo esperando de falles? ¿Qué más vos agrada Ya en falles mayor que mandé que la crema. María. La, yo... ¿La crema? pero qué la crema? Si es el último día. ¿Por qué? No sé, ahora. és com... representa diverses emocions. Uh -huh. Per a mi és veritat que és l'últim dia i és un poc trist, però també dona, dona el començament a un altre cicle faller i a un altre any més. I a mi em pareix també molt bonic veure com... o sigui, com totes les falleres estan gaudint perquè ja han, ja han passat les falles, ja s'ho han passat genial, ja han gaudit les festes i es, es, tanca el cicle per començar un altre nou i es cremen els monuments, em pareix molt bonic. Mm -hmm. eh, Marta, tu? La veritat que m'agraden tots els dies de falles. Tal vegada en guany el bateig el visga molt diferent a tots els altres anys, encara que quan fora reina i quan era fallera sense ningú càrrec. Mm. Eh, estic molt, molt contenta perquè, clar, tinc un fillolet nou i... Eh, Pablo, que sí. és el nou fillolet vostre, que aquest any d'una forma simbòlica, però padrinareu i serà molt especial en Sant Josep Raval. Correcte, mm. i eh, estic, estic molt contenta de poder viure aquest acte d'una manera tan diferent com a padrina i, eh, i també m'agrada molt l'ofrena, és molt... és un acte molt típic m'agrada molt l la frena. Mm -hmm. La frena que eh, aglutina a milers de persones al carrer damunt, damunt no podem dir certament però en 90% no va ploure este any, una molt bona notícia eh, de veritat molt bona notícia sí, sí. perquè a banda de lluir no és el mateix ja eh, ha actes que que, que ja no es poden fer al carrer i de juïs en prou. Eh, aleshores, teniu molta sort. Aneu a viure unes falles meravelloses, amb molta calor, que també és un <laughs> punt positiu, és un punt eh, a afegir, i a més a més unes falles en la que tot el món està del carrer, és a dir, aquest dia del dia 18, per exemple, sí que eh, és el moment de que passareu i tot el món estarà... Eh, serà, jo crec, que el moment més explosiu de gent, no? Segurament. Mm. A més, sí. la gent té moltes ganes de falles per... Eh pues, perquè eixim d'una pandèmia i, i vull que no, la gent té ganes de, de, de disfrutar al màxim i este clima a veure si realment uh, aguanta, com tu dius, i, i podem disfrutar al 100%. Vosaltres per si acaso heu Santa Clara, a Dixaraus? O... Sí. Buena, no? <laughs> pues, pues, Maria, Maria, gràcies a Maria no plourà. <laughs> la cort infantil vam anar a Santa Clara. Molt no bé. sé ir, o ir. Doncs mm -hmm. pues mira, és, ja, està, ja ho tenim. Bueno, vau anar també al preventori, eh, encara que no es va poder cremar la falla per, per l'aire, no? Vent, per el sí, vent, correcte. Però sí que vau anar, vau estar en els xiquets, no? I, i què tal? Com vau interactuar amb, amb els nens d'allí de, del preventori? La veritat és que jo, per exemple, ja vaig anar l'any passat, en la cort, i és molt, molt guai, perquè veus els xiquets que... Que te pregunten ai, tu eres una princesa o ai yeah. y, y pesa mucho y tiene molta curiosidad porque no o no sabes si de de, de, com de fallera. Poco Xina y veus a chiquets que se apropen a parlarte y després està la eh, la música i balles en ells. És molt guai. És molt guai. Ahí es podeu donar -te. compte la gran sort que teniu, no només de ser fallera major, sinó de ser fallers, no? que, que tenim i que podem ser-ho. És a dir, que ahí, en aquest moment heu de ser eh, prou intens no? a nivell emocional. No? Així no és. Uh Nens -huh. franciscans també, anem a veure els majors, és molt bonico. Ells també s'emocionen molt, com els xiquets. Uh -huh. També estan molt contents de que anem a, a fer-los la visita. Pel matí també vam anar a l'hospital, també és un moment molt emotiu. passem per l'aula per l'ala de, de pediatria i veguem a tots els, xiquets, també, que també tenen moltes ganes de fer-se fotos amb nosaltres que bonic, que moments per al record tan bonic, no? que, que es quedareu en un calaix i que tindreu sempre a mà per a poder traure i dir, jo vaig ser fallar a major i vaig viure tots aquests moments, no? que, que de vegades, encara que passi el temps, sempre imagine que tindreu no? en el record que, que teniu ahir, no? físicament, en fotografies, en tot tipus de, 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 de no sé, de detalls que vos regalen, no? Imagina que, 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 que esteu a tope en este any que esteu gaudint, no? Així no és. Mm -hmm. Bueno, i ara sí, el dia de la crema, per supost, estarem en Telesafor en directe i les tindrem a elles dues, mm -hmm. a les dues falles majors i amb el president, amb Telmo. Què tal, Telmo? Com, com, com heu dit este any amb ell? Eh, què tal? Com s'ha portat amb vosaltres? Imagina que fantàstic, com sempre, no? Sí. Conteu-me. Jo, sincerament, jo el conec de tota la vida perquè Antes de ser presidente era de Corea y, y yo eh, además es el Movey de enfrente, entonces el Conect <laughs> es que de, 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 de la vida. es el barrio? de No, sí. no, del barrio no, de, de, de la, de la puerta de enfrente, la puerta, el piso. Ah, el Mateis sí, madre mía. Mira que es una gran día, eh. Y el Conect siempre, entonces en mí siempre he tenido una relación muy buena y con mis Conect desde siempre, pues... Eh, molt bé. Com si fos un de la família, no? <laughs> Marta, en el teu cas també, imagine que molt bé, no? Per supos que sí. Mm. La Junta Local Fallera, la Federació també, amb vosaltres... Eh, clar, perquè este any és diferent, no? És com que esteu en ells molt, a tots els actes. Moltíssim, no? Clar. Tot, tot l'any. Cada cap de setmana i ara cada, cada dia. Hòstia, de menys. El... Després, no? Quan, quan, Jo, jo em pregunto que, que, que faré el meu temps lliure l'any que ve. Clar, tindreu que fer-vos propòsit d'altres eh, eh, coses. Ja no tindreu, ja no tindreu aquesta gent, encara que eh, passa, eh, falles, encara tindreu molta agenda, fins a fins mes de juny, ara, sí. fins a l'estiu. Encara sou falleres majors, és a dir, que encara tindreu actes. Però, clar, no serà el mateix. Però imagina que recordareu no? totes aquestes persones que han passat per el vostre regnat. I tant. Hmm contentes en els vestits, que aneu a lluir, esteu feliços amb ells, imagina, no? Sí. Muy contentes. Bueno, pues ahora agaudir la festa, Marta María. A gràcies. tope, que un paso Estaremos Estaré la crema ambos al 3 Bueno, en eh, últimes y Porque imagina que estaré hasta el final, ¿no? No sé, en el caso, si aguant aguantarás hasta sí, el final. que sí. La última falla ahí, ¿no? Por mm. supuesto. ¿O ductés? No no, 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 pero arres res. Eh, ningú, en cap de momento, o adoptad. A mes a mes, eh, pero María, que tenéis espíritu tan eh, extrovertido y jovial. i que es fan tot el món. És que és una gràcia, eh, Chiqueta, Clar que Sí. És increïble. Bueno, Marta Maria, gràcies per haver vingut a este casal. Que passeu unes molt bones falles. Que amb vosaltres, de tot i si cada un dels moments d'esta entrega de premis, del bateix, de la frena, dels disfraços, de la crema, de tot. I és que està molt encara per vindre. No, ve, no mirem el final, veiem el principi, que és lo important, la, el got sempre més ple, la botella plena, a disfrutar, a gaudir. I jo m'agradaria que abans d'acomiadar aquesta entrevista parlareu al col·lectiu Faller i convidareu, no sé, què voleu dir-li a la gent que està veient-nos ara mateix a Seattle, a, a, a fora del casal, el que siga, ahí teniu les vostres càmeres. Són tot per a vosaltres. Bé, eh, comencé jo, faig una crida a la festa, veniu tots, els que viviu dels dels paciència, <laughs> baixeu, profiteu de de la música i de l'ambient i no es quedeu en casa que ja que ja que està tot al carrer, n'hi ha que saber gaudir de, de la festa, uh -huh. clar que sí, Maria. Què li diguem als xiquets? Jo, dir poc més de lo que ha dit Marta, que gaudir també de la festa, baixeu als casals, gaudiu de, de tots els actes, que, que per descomptat, eh, gaudis que en les seves falles, en els seus casals, que que també poden anar a tres llocs a gaudir i a descobrir coses noves i que, que gaudisquen de la festa al complet. Molt bé, doncs pues jo crec que aquest missatge va calar molt en, en els fallers i el qui no són fallers, els turistes, visitants, la gent que ve. A més a més, el dia 20 és festivitat a la Comunitat de Madrid. Aleshores, aquest cap de setmana estarà de gom a gom eh, tot, tota la ciutat de Gandia, més en el horatge que tenim meravellós, no va ploure, va fer bon temps, millor impossible. Gràcies a les dos per vindre, bona nit, bones falles a tots vosaltres. Ha sigut un plaer des del mes de gener que portem així tots els dimecres i divendres i esta setmana, tots els dies, emetent este Casal de Telesafor, on ens hem portat tota l'actualitat fallera. Tornarem el vinent any amb molta més informació, amb més protagonistes, noves protagonistes en este cas, encara que ens quedem en el record de Marta i Maria, que han segut dos grans falleres majors i ho han demostrat moltíssim, així que enhorabona per a elles. A tots vostès, fins a l'any que ve, molt bones falles, bona nit. Te preocupa la lluvia i el frío en fallas. Layar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. Layar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Vaidigna, dirigida hoy por la tercera generación siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La yard del fil ha patrocinado al casal,